demà a les 9:30 del matí, Les Danset donarà ja el tret de sortida en aquesta 31a edició de Les Dansa, del Festival Internacional de Música i Dansa de les Preses. En xifres generals, aquest és Dansa 2013, i tindrem 17 companyies, grups i formadors, 17, que ens presentaran un total de 20 propostes artístiques i activitats de la mà d'uns aproximadament 350 artistes. Ocuparem tres espais de les Preses, a part dels carrers de les Preses, l'escenari principal on es duran a terme la majoria de les actuacions i de les activitats serà el recinte Es Dansa, un recinte que aquest any anirem transformant per poder donar cabuda a diferents tipologies d'espectacles, a vegades com a amfiteatre amb una capacitat per 1.500 espectadors o també en plan de tallers i d'activitats de formació. I l'espai de dansa d'arrel tradicional, aquest equipament que tenim des del 2006 a les Preses, que es dedica al treball de la dansa d'arrel tradicional, és on es realitzarà tot l'Es Danset i per tant tota la formació i tots els tallers de dansa d'arrel tradicional per adults. Ja sabeu que fa possible aquest festival, aquest Es Dansa, el fa possible una entitat, una associació, el Cercle de Cultura Tradicional i Popular Marboleny. I de la mà de tot un projecte de voluntariat d'Es Dansa, que mou a l'entorn d'uns 200 voluntaris, que fan possible que puguem parlar any cada any que estem organitzant aquest festival. Quina previsió tenim de públic? Esperem rebre a l'entorn de 8.000 espectadors a totes aquestes 20 propostes que tindrem aquest any a l'Es Dansa 2013. Un Es Dansa 2013 que jo em sembla que la principal novetat o el que destacaria com a director de festival és que repetim l'experiència de l'Es Danset, d'aquests tallers de dansa tradicional per adults. L'any passat, amb motiu del 30è aniversari del 30è festival, us dèiem que ens havíem posat el lema de celebració de l'aniversari en què volíem ballar i fer ballar més que mai, que aquest havia de ser l'objectiu del 30è aniversari. Ens va agradar, ens va funcionar i creiem amb tota la línia que ja portàvem de l'Es Dansa, en què la participació és un dels eixos claus de la nostra programació, en què volíem continuar i que volíem potenciar aquesta iniciativa que havíem començat l'any passat, aquest Es Danset, i que per tant podrem dir que si l'any passat era, o volíem que fos només la celebració dels 30 anys, li donem continuïtat i que celebrarem aquest any la segona edició amb la presència de 13 formadors, seran 16 tallers, 26 hores de formació, que farem paral·lelament a tota la programació del festival del 20 al 24 d'agost, des de les 9:30 a les 7 de la tarda. Tot aquest Es Danset us el relaciono també amb tota la formació per infants que ja fèiem, amb aquest petit Es Dansa, amb tots aquests tallers de dansa i de música tradicional per infants. Aquest any hi tindrem 7 companyies, es faran 12 tallers i s'han batut tots els rècords d'inscripció de nanos. Tenim apuntats 500, a data d'avui, 542 infants que participaran de tots aquests tallers del petit Es Dansa. És l'any que s'han rebut més inscripcions i que en conjunt amb l'Es Danset, aquesta suma de formació per adults, formació per infants, és el que anomenem nosaltres aquest campus de cultura popular i tradicional per fer ballar petits i grans, que és aquest objectiu que vam començar l'any passat amb aquest Es Danset i que reforcem aquest 2013. De fet, us deia al principi que hi ha 20 activitats previstes en la programació del festival. D'aquestes 29, podríem dir que quasi el 50% és activitat de formació, activitats formatives, i que d'aquestes 20, 15 de les propostes són propostes participatives, on el públic serà actiu en totes elles. Per tant, si quan creàvem aquesta marca de l'Es Dansa posàvem davant de la paraula dansa aquest es, no, aquest present indicatiu del verb ser, perquè volem també que la dansa tradicional no sigui només un aparador de propostes en què recordem com es ballava, sinó que també volem que es balli. En total tindrem a l'Es Dansa d'aquest any un total de 17 companyies, grups i formadors, moltes d'elles procedents del nostre país, però també 6 companyies internacionals que ens acompanyaran en les diferents seccions que té el festival. Per exemple, des de Suazilàndia, Àfrica Austral, entre Sud-àfrica i Moçambic, us situem la companyia Pele Pele, d'aquest petitíssim país del sud d'Àfrica. Ens visita Suazilàndia,
Com a novetat, Sotsilàndia ens aporta a Marboleny, ens aporta a l'Eix Dansa, i és que el treball que ells realitzen a partir de la dansa, a través de la música, a través del teatre, a través del mim, recuperen, se'n van a la tradició, però la contemporanitzen, fan un treball també de contemporanitzar la tradició, que ens sembla molt interessant, perquè normalment quan ens n'anem a les companyies africanes, normalment destaquem les danses més tribals o de més força. Des de Sotsilàndia ens donen aquest contrapunt de l'única companyia de dansa que existeix a Sotsilàndia, la companyia Pele Pele. Ens acompanyarà també el Jalmai Alto Folklore des del Perú. És considerada la millor companyia de dansa tradicional del país, amb aquest títol, el Jalmai, aquest que en quichua significa llaurar la terra. Amb ells, el seu director ens visita també, l'Humberto Valdivia. És una companyia creada el 96 i que anirem ens faran en el seu repertori des de les danses inques fins a totes les danses que han tingut ja de tota la influència hispànica, que evidentment ha marcat la seva cultura d'arrel tradicional. Una de les altres companyies, de fet seran dos companyies que hem volgut fer aquesta experiència de juntar en una única representació, ens venen des del Japó, són les companyies Mugra i Senju. Mugra és una companyia de taiko japonès, el taiko és el tambor sagrat del Japó, per tant coneixerem tota aquesta tradició del taiko japonès, que barrejarem també amb la dansa tradicional japonesa, que és molt desconeguda, no? A través de la companyia Senju, ells coneixerem la dansa tradicional japonesa, ells estan vinculats a la Universitat d'Osaka, és el grup de dansa de la universitat, i la dansa tradicional japonesa es basa sobretot en la dansa teatre. No sé si coneixeu el teatre kabuki japonès, doncs la dansa tradicional rep molta influència del teatre kabuki japonès. Per tant, els vam proposar de fer aquesta mescla entre els dos, entre la tradició del taiko i la tradició també del teatre kabuki japonès, i veurem com ens funciona a les preses. Una altra de les companyies que ens visitarà serà des d'Irlanda, els Absolutely Legless. Jo crec que la cultura celta, el tap dance, és molt conegut, és una companyia que va néixer l'any 97 i que ens participarà des dels workshops, als tallers del petit i també en algunes nits especials perquè puguem ballar el tap dance i gaudir de la música celta. Ens visitaran també, és una de les companyies que avui ens farà una petita actuació ara al finalitzar la roda de premsa. Ells són els Danzares Latinoamericanos de Xile, de Santiago de Xile. És una companyia molt novell, és creada l'any 2007, formarà part del Dansa Jove, d'aquesta programació del festival en què volem promocionar companyies infantils, juvenils o joves que han començat en els darrers anys. El seu director, en Víctor Mora, també ens acompanya, i ens presentaran des de danses dels carnavals quichues, aimares del nord de la Xile continental, per dir-ho d'alguna manera, de la Pampa, o també, i en veurem també avui una part, per donar-nos a conèixer la cultura Rapa Nui des de la illa de Pasqua. I la sisena companyia que ens acompanya són els John Segripstoski. Ells venen de Skopje, de la capital de Macedònia, en què simplement per la seva situació geogràfica entendreu que la seva cultura tradicional és una barreja de cultura turca, ortodoxa, búlgara, grega, i que per tant han begut, no?, de tota aquesta situació estratègica que està situada Macedònia. Totes aquestes companyies, i també les del país, les companyies catalanes, ens presentaran un total de 20 propostes. Moltes d'elles, com us deia ara, seran propostes on la participació i on la formació en seran l'eix clau. Us explicava abans l'Eix Dansa't, en què tindrem un monogràfic de Ballem Santa Tecla, en què podrem conèixer totes les danses del seguici festiu de Santa Tecla de la mà de la gent que va recuperar als anys 90 tot el seguici festiu de la Festa Major de Tarragona. Farem tallers de preparar i relaxar el cos, danses vives de la Garrotxa, ball folk, danses kofifi de Suazilàndia, danses irlandeses, el tap dance, danses de Rapa Nui. Tot això és els tallers de l'Eix Dansa't, que es celebraran tota la setmana,
Tot el petit és dansa, en què aquests infants podran fer tallers de taiko japonès, de ball folk, de danses teskot o de Macedònia. També podrem fer un taller especial de Santa Tecla de Tarragona perquè coneixin i puguin ballar totes les danses del seguici festiu de Santa Tecla. Això serà el diumenge 25 d'agost. I totes les nits és dansa. Si el petit i les danses és la formació, les nits són tota la programació participativa on volem que el públic es fusioni amb les companyies i no vingui a veure-les ballar, sinó que balli amb elles i que per tant puguin ballar des de la cueca xilena, el festejo peruà, el tap dance irlandès, el kabuki japonès i que per tant la gent es fusioni amb les companyies i vulguin venir a ballar. I també, evidentment, a ballar dansa catalana i a ballar dansa d'arrel tradicional. Aquest any amb la proposta que ens presentaran aquests dos grups joveníssims, però jo crec que marcaran dintre el folk català els futurs anys, que són les Violiles i Estocat del Bolet, que s'han ajuntat per presentar aquesta folclore tradicional, aquest ball folk que ens faran com a festa el dissabte a la nit al recinte és dansa. I dels espectacles, quins us destacaria? Un d'ells serà un dels espectacles que tindrem en el Petit és dansa, que hem titulat Els sons de l'és dansa, en què els infants podran fer un recorregut per la sonoritat de totes les companyies internacionals que ens visiten en aquest és dansa, des de conèixer el Makoyane, el cajón peruà, el taiko japonès, el kena, el zampona, la zurla, que és aquesta gralla, de, podríem dir-ho d'alguna manera, una gralla procedent de Macedònia, per tant que els nens descobreixin també tots els sons i la sonoritat de totes aquestes cultures que ens visiten. Tindrem també els festacarrers, emplenarem les preses amb totes aquestes companyies internacionals, per primera vegada tindrem festacarrer de nit també, fins ara teníem el festacarrer de dia, i a la mitjanit també disfrutarem d'un festacarrer de nit a la mitjanit del dissabte. I els dos espectacles de dansa internacional, el dissabte a la nit a les 10 amb les companyies de Suazilàndia, Perú, Japó i Marboleny, i acabarem l'Eix Dansa 2013, ja com és habitual, amb el Dansa Jove, amb totes les companyies joves que segurament seran de les convidades també en futures edicions d'aquest festival. Ens acompanyaran a l'Absolute Irilegles d'Irlanda, la companyia que ja us he presentat de Xile, de Macedònia i també Marboleny i Estocat del Bolet, que ens acompanyaran en aquesta cloenda del que serà l'Eix Dansa 2013. Jo sempre deia i dic i continuo dient que les comarques gironines, l'oferta té una extraordinària i magnífica oferta cultural de festivals i que no només, diguem-ne, tenen ressò a les comarques gironines, sinó que és a nivell de tot Catalunya i més enllà de Catalunya. I sens dubte el Festival Internacional de Dansa, de Música i Dansa de les Espreses hi té un paper important. No en va, aquest any ja celebren el 31 aniversari. Jo diria que es dansa no és un festival qualsevol, jo m'atreviria a dir que és un festival, més que un festival, és un festival participatiu per tot el que ha explicat el seu director i que més enllà d'allò d'un festival clàssic és una gran moguda social. Un festival dintre dels molts festivals que es fan avui dia a comarques gironines, però que ja arriben al 31è any i ha sabut fer una cosa que és important en els festivals, que és sempre anant a buscar també la seva renovació. L'any passat, com ha comentat en Jordi Foses, es va celebrar el 30è aniversari i van incloure ja el tallers de les activitats per gent gran i el petit es dansa, és a dir, d'anar renovant, i aquesta renovació el que fa és, com ha comentat, és d'implicar més sectors de la població dintre d'aquesta moguda que realitza, també com ha comentat el senyor Soy, amb un poble, que és el poble de les Preses, un poble relativament petit, i que també, doncs, sense el suport del propi ajuntament, difícilment es podria realitzar una cosa d'aquest tipus. Per tant, doncs, també traslladar a l'alcalde la gratitud per aquest suport que donen també, doncs, en aquesta entitat tradicional. Per nosaltres és un motiu d'alegria poder col·laborar amb un festival d'aquestes característiques. Enllaçant amb el que deia el senyor Soy, és molt important perquè
amb una població d'aquestes dimensions, l'impacte social, la moguda social que deia el senyor Soy, que implica aquest festival, doncs té una presència i té una importància cabdal, i la té en el sentit local, la té en el sentit provincial de les Terres de Girona, i per tant per l'obra social de la Caixa és molt important que la nostra obra social tingui una arrel territorial molt clara, un arrelament, de fet. I per tant, dintre d'aquesta obra social, encara que últimament hem accentuat cada vegada més el component purament social, el component que té més relació amb els problemes econòmics que avui en dia la societat està patint i que, on per tant nosaltres ens veiem amb l'obligació de posar més l'accent, no ens hem d'oblidar, no ens volem oblidar del que ha sigut sempre senyera, senyal i senyera de l'obra social, que ha sigut la col·laboració cultural, la presència cultural en totes les manifestacions artístiques possibles, i una d'elles és la dansa, amb un festival doncs, que ignorava que fos tan antic. És ben veritat que quan una cosa dura 31 anys és que està molt ben portada, segurament, i ja forma part de la identitat d'un poble, d'una ciutat i d'un territori, no?